Vicente. Ah, i fins quan ho feu? Estem fins al 17 de juny. Nena, i com es llama? Adiós, Arturo. Ve, per favor, si portem tot el matí que ho estem dient. Adiós, Arturo, collona. Ai, mare meu, guatx, com són estos catalans de bordes, Així està, ja tenim la gran primícia.